plorant, no l'han dit en tota la nit, esperant també, com a sardaris, que se produïgués un milagre que no va succeir. Aquella doneta, passant el temps, se va casar, va formar una família, però en aquesta història també va ferir la seva família. Durant tota la nit, des dissabte de Sant Joan fins al sol demà matí, som, ho sabia, no li deia res, aguantava, ella ballava, i en sol demà de matí, fiel a una història que la va marcar tan fort, venia molt, quan va viure molt, que vivint després van ser que vivia molt a prop del cementeri, seguien per ritual i se n'anava tranquil·lament a casa seva. Un dia va arribar a veure que se n'anava plorant. Bé, aquella dona, fins que va tenir un hàbit de vida, fins que va poder caminar, any rere any, va mantenir aquella costum. Dia 24 de juny, les flors mai van faltar dins la tanca. Bé, això és tot el que volia comentar. Moltes gràcies. Hola. L'esforç Gaudí vol agrair a Ignasi Norbona en aquesta gent que està veient aquesta hora. Això és una foto de Nandeu Triai, aquest és president d'Esplanada de Ciutadella i alma mater de la construcció del club posant la primera pedra. L'any passat vam fer 50 anys d'aquesta foto i enguany Esplanauti, el dia 12 d'abril, celebram els 90 anys de la constitució del club. El club ha fet moltes coses, acceptant que actualment seria completament impossible que el club es pogués fer des d'ara, està situat a una zona qui està privilegiat, però volem fer un homenatge, nosaltres enguany farem un homenatge a aquest home que va ser l'alma mater de la construcció i de l'empresa nostra que va tenir el club. Això és tot. Aquesta foto també té una història curiosa. Això és a Cala Turqueta, l'any 60, era un grup de persones que havien anat a fora, a fer 2 dies a fora, es veu, i sembla ser que un poc antes d'aquestes imatges s'havien quedat amb poc menjar. I no ho tenien clar, no havien pescat massa i estaven un poc preocupats per davant que menjarien aquell dia. I hi ha un capellà, com veus, i un d'ells, no sé qui era, però que era son pare d'en Agustí Pons, que és aquí, i també estan nosaltres, que va portar la foto. El capellà li deia, no et preocupis, ja veuràs com això anirà bé, ho aclarirem. No sé com ho pensava aclarir. La qüestió és que al cap de poc temps va aparèixer un veler a la platja de Cala Turqueta i van baixar una sèrie de persones del veler, eren francesos, i els van dir que vinguent amb el barco i tal, havien fet una pescada impressionant i que tenien una peixada i que no sabien com llevar-se-la de damunt, que la gent va veure el cel obert i el capellà se va apuntar estant i va dir, veus com ho hem acollit? Aquest peix el van cuinar, aquí sembla que hi ha algú que ja està fent una picada o una maionesa aquí baix, el van cuinar, després de baixar els senyors del veler van baixar les senyores i es veu que van fer una gran festa tots junts, els francesos i els ciutadans, menjant peix a Cala Turqueta. Us podeu imaginar quina festassa va ser, no? I per tant, era una història curiosa que volia comentar i agrair a Agustí Pons que portés la foto perquè va ser una història molt justa.
Saps la cova de l'aigua? És una foto que va posar en Pau Gené, però per circumstàncies personals no puc venir i la volia comentar. Però és una foto de quan se va descobrir la cova de l'aigua a Cala Blanca. Però no podem comentar massa més perquè havia de venir Peró i no podrà ser. I això crec que és Sant Francesc, i n'Andreu Salor volia fer un comentari sobre aquesta foto. Bé, aquesta foto, en principi, tots us podeu demanar perquè justament aquesta foto, que sembla que no té gaire cosa. I és una foto que vaig treure i jo mateix me vaig impressionar, diguem, per el resultat que va donar, perquè és una foto que tenia entre tantes, que vas traient, escarejant, ara una, ara que sí, per què no? I és una foto precisament d'aquestes que a vegades no donen valor, perquè són fotos d'aquestes que diuen no veu ningú, no hi ha família, i són fotos d'aquestes que a vegades ses que es tiren, ses que es perden. I això passa molt en les fotos. Perquè molts qui sabem les que anem de fotos, jo n'he tirat moltes i jo en tenia, i ja saps, i passa això, fotos sense importància. Però bueno, passa que quan te la treus, els comentaris dius, ai, per exemple aquesta, que la vaig treure sense saber per Sant Francesc, de Ciutadella, està igual, vull dir, no hi ha... Però em va començar, t'has fixat que els homes seuen en una banda i les dones d'altres? Sí. I clar, és més jove, no ho sabeu, allà va, sí que és clar. Després un altre diu, t'has fixat que els capellans estan a la cara a l'altar, donen l'escona? Allà va, un altre fa i t'expliquen que si és concili vaticà, que va dir les normes, i te donen, te fan pensar. I dius, estic content d'haver tret la foto aquesta. I al final una foto que no donaves importància, i això és el que volia dir, dels comentaris, i que t'expliquen coses del poble nostre. Perquè això de separar homes i dones, també ho tenim, per exemple, a la platja gran. Que veiem fotos dels homes a la platja petita, les dones... I són coses que te fan pensar i te diuen, i no fa tant de temps tampoc. Les coses que avui no té sentit, quasi. I amb els comentaris d'una foto que treus per les... I és l'alegria que te dona de compartir. És compartir que és el que fem en el grup. Gràcies. És una foto de la construcció d'Esfaronati i havíem quedat, no sé si és aquí, la Bàrbara Fernández, és una volta que fa feina i vetres, la filla o la neta d'Esfaroler d'Esfaronati. I volia comentar la foto, però penso que no és aquí, per tant, no la podrà comentar, si conec com a testimoni de la construcció d'Esfaronati. En el moment. Això és una foto del camí de Sant Nicolau, que en Felipe Florí crec que té alguna cosa a dir sobre aquest edifici tan singular, conegut com Heliópolis, crec, Felipe? Bones tardes. Aquesta torre li vam posar el nom d'Heliópolis perquè els seus propietaris que la van anar a construir tenien unes terres per Egipte a una població que es deia precisament Heliópolis. Aquesta torre la va fer un pare i la va acabar l'any 1928 i el seu propietari primer va ser el senyor Toni Vivó Triall, que nosaltres i d'ell li dèiem Xescos. En aquesta terra, o aquest solar d'aquí, de part darrere, no se veu en aquesta foto, mon pare també va fer l'any 1930 un colomer que té 70-80 metres quadrats i és una imitació del castell de Sant Nicolau. És octogonal, té una segona planta interior que bueno, com es pot veure, la torre aquesta és com un estil musulmà, supos que devien fer com una còpia de per Heliópolis. Hi havia una escala de caragol que pujava fins dalt la torre, no es veu gaire bé aquesta, però aquí on veuen les finestretes hi havia una balconada que donava la volta a tota la torre. Sí, després un gendre del senyor Toni Vivó es va casar amb una filla seu com una natural i van posar jo pensava que
mostraria una altra de foto que escriveu Antoni a l'Atenes de Taboll. I es veu la foto més tota sola. Aquí es veu el Nicolau, que està molt bé perquè és més panoràmic a la vegada. I bé, després el terreny que es va vendre i van fer pisos i la van esfondrar. Tinc que dir també que si m'he fixat del de tot, hi ha un panell, quasi no es veu, sembla que és una creu, però és un panell. I això, aquest panell era de ferro, i es veu que amb el temps, o falta de manteniment, o no sé què va passar, que devia rompre la punta de la cúpula i va caure, perquè de dins la torre estava feta amb fines de llenya. I es veu que quan el ferro va eixamplar el ciment o el que hi havia dalt, el hormigó, el so, devia pudir les fires i la cúpula de dalt després va caure. I la van tapar i va veure quants anys que estava plana.